Hem agafat un globus i l'hem pinxat un pal i s'ha quedat el globus inflat en el pal. El globus té una part que no és dura i que és flexible i amb aquesta part tu li fiques el pal i llavors no es peta. És una de les activitats que han preparat els alumnes de l'Institut Viladecans per als visitants de 6è de primària. La fira educativa ha posat en contacte les escoles i instituts públics de la ciutat per ajudar els nens i nenes de primària a perdre la por al canvi d'etapa que viuran el curs vinent. Hem fet una pilota i ens hem sentat al damunt i hem fet una mica d'equilibri. Primer aixecàvem una cama, després aixecàvem l'altra i tancàvem els ulls i a veure si aguantàvem. I he fet l'activitat de la propriocepció per mantenir l'equilibri a tu mateix i això que hem fet és una fira educativa per practicar nosaltres l'expressió oral i per ajudar els nens de sisè a veure el que faran a l'institut. Sí, m'ho he passat bé. Encara que ha estat tota l'estona el mateix, ha sigut molt entretengut i amb els nens molt, molt macos. Els més grans han guiat els més petits en nombrosos experiments científics, jocs de lògica i exercicis matemàtics, com aquesta proposta per conèixer la densitat de diferents líquids o aquesta altra per comprovar com afecta la pressió als cossos. El pas de primària a secundària sempre espanta una mica i el que es pretén és normalitzar-ho també amb aquesta jornada, no? I aleshores, per això hi ha activitats de caràcter lúdic però que sempre tinguin també una base pues, científica, matemàtica. La intensa jornada de convivència ha acabat amb un merescut esmorzar. La fira educativa s'ha dut a terme als 5 instituts públics de Viladecans i hi han participat els alumnes de 6è de tots els centres públics de primària.